I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo. Mos trobam a Solanda perquè avui la Magdalena fa 50 anys i aquesta petarda que teniu aquí darrere i en Fernando han organitzat tot aquest trull per fer una festa sorpresa, I ara la Magdalena te vol dir qualque cosa. Bueno, mama, que per molt que me remuguis i ahir sé que no vaig fer res perquè vaig dormir en el sofà. Calla, només te diuen les coses bones. Pues que molt d'anys, que perquè vegis que això és per tu. Feliç cumple! Que t'estimam molt. Magdalena, molts d'anys i que puguis venir molts d'anys a nosaltres en el tren. Molt d'anys. Molts d'anys. Vinga. Besitos. Molt d'anys. That's my only advice. Come on now, who do you think? Ei, molt d'anys. Elena, encara no m'esperaves, I com m'he enterat jo que és el cumpleaños, Molt d'any, guapa. Molt d'any, Magdalena. Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Molt d'anys. Vinga. Molt d'anys. Que no sigui de res cumpleaños que m'ho convidis. Magdalena, molt d'anys. Bueno, molt d'any, Magdalena, m'han signat se comporta nit. Molt d'anys. Que siguis molt feliç. I molt d'anys, si em pugui fer 50 més. I així arribarem com arribaren els padrins. Fins ara. Adéu. Ja venen. I ara què hem de fer? Quin és el plan? Pues no en tenim cap. Marica l'último. Per què li podria encantar? Aude. I molt d'anys. Muy bien. And I can die when I'm done. But baby, I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. And I can die when I'm done.